l'editor. Avui us donarem uns petits consells perquè perdeu la por a parlar en públic. El primer consell que us donarem és respirar per controlar els nervis. Ajuda a tranquil·litzar-te i a no estar nerviós, perquè si et poses nerviós i et preocupes per la gent que hi ha o altres coses, perds el control i t'equivoques. El segon consell és assajar. Per assajar, pots preguntar als teus pares, amics, germans o una persona amb qui tens molta confiança. Li dius el que tens al guió i no et farà vergonya. El tercer consell és tenir clar el que tens que dir. És molt important saber el que tens que dir perquè si no, no et sortirà bé i et ficaràs molt nerviós i llavors no surt gens bé. I per acabar, el quart consell és confiar en tu mateix. Has de creure en tu mateix perquè si no tindràs por i et costarà expressar-te.